Tarragona ens anem a donar la mà entre la voluntat d'un diari de sortir en català i la voluntat d'uns lectors de tenir-lo. La Vanguardia surt en català en un moment en què és un esdeveniment polític de primera magnitud. Aquesta és la missió d'un gran diari, innovar les formes, revolucionar els plantejaments culturals i periodístics, aportar tants punts de vista com sigui possible. Tot plegat no pot quedar reduït a una simple traducció. El compromís de la gent que fem La Vanguardia és que farem La Vanguardia en català i en castellà sense minvar el periodisme. Que un diari tan inequívocament lligat al que som com a poble, com a col·lectiu humà, com a història, com a memòria, necessàriament havia d'aterrar en el propi idioma. Que aquesta és una gran aposta per un compromís nou en un temps difícil i que, naturalment, aquest compromís s'ha d'aplaudir, s'ha d'elogiar i s'ha de reconèixer. Un somni que tothom pugui dir, escolta'm, nosaltres som catalans, volem que s'escolti i La Vanguardia és prou important com perquè s'escolti i es llegeixi en català. Bueno, doncs crec que ja tocava, no? Feia molts anys que s'especulava amb aquesta opció, finalment ara s'ha donat aquest pas endavant.